Hola amics i amigues, em dic Leonardo, faig tercer, vaig a l'escola Beethoven. Us vull explicar un llibre, es diu Lluc s'ha perdut. El seu autor és Hasi Horst. El protagonista del llibre és un conill petit. Era el seu aniversari. La seva família li regala entrades per anar a un terra de conills, un parc d'atraccions. Però quan arriben, Lluc s'avorreix, es perd. Creieu que Lluc trobarà la seva família? Si voleu saber el final, llegiu el llibre. El llibre m'ha agradat perquè era el seu aniversari i perquè han anat a un parc d'atraccions igual que jo i la meva família. Us animo a que llegiu el llibre. Adeu, fins demà.